I tot indica que Marco Asensio canviarà de soci a sa punta d'atac. Marco Šepović es perfila com a davanter centre, titular contra el Lugo. Karpin no arriscarà, és hora de fer jugar junts quatre futbolistes en fitxa desfilial. Sa reglamentació li permet, però això pot causar problemes. Per tant, Kasim, Marco i Biel Company seran titulars i Abdon caurà de s'onze en detriment de Šepović. És novetat quasi segura. Aquest va ser el darrer partit com a titular de Marco Šepović. Fa tres jornades contra l'Alavés era substituït entre xiulets per un Abdon que responia amb un gol i se guanyava sa fixa. Dissabte contra el Lugo pot tornar a haver-hi canvi de cromos. Šepović pot jugar en lloc d'Abdon. Un dels motius és que set jugadors professionals han de ser sobre sa gespa. Company, Kasim, Marco i Abdon tenen fitxa amb el filial. Si juguen i expulsen un altre jugador, Karpin hauria de fer un canvi immediatament. El rus no arriscarà. Company entrarà per sancionat Sandrós i Abdon seurà a la banqueta. El míster que decide quién va a jugar, quién no. Pichichi d'aquest equip en tres gols juntament amb Marco Asensio. Šepović ha passat de ser un fixe per Karpin a ser suplent. Estaba buscando el equipo y llegué un poco no preparado y creo que me falta un poco de aire y ya va todo mucho, mucho mejor. Karpin ha provat avui en Saborit i Assolina un teòric 11. S'objectiu, sumar un quart triomf consecutiu dissabte contra el Lugo. Ahora tenemos que seguir así porque viene el Lugo y si ganamos la cuarta consecutiva después vamos a Santander, pero vamos a ir partido por partido y creo que podemos hacer una buena racha.